Cagarreres, esa Pepa que ara nota, avui va fer espagueti a le bonjole. Això és una recepta del sud d'Itàlia. Xirles, en veritat, són almejes, però les xirles són més econòmiques. All, espagueti, quan el trobeu, si el trobareu del número 2, o això millor, que té ser un espagueti grosset, no val finet. I xulivert. Pues res, anem a agarrar les xirles, en el grifo no havia xelat i anem tirant-les. Les anem a tirar per què? No tinc por ara de tirar-les. Pues perquè si n'hi ha alguna s'ha trencat o s'auri i això no va fotre la recepta. I anem tirant-les aixina i si alguna no està bona s'aurirà. I les arrentem bé i comprovem que no n'hi ha ninguna. Perquè això porta molta arena, I després en la recepta menjar l'arena. Plem d'aigua, no hi ha ninguna trencar. Plem prou d'aigua. I ara tinc de fer el següent. Agarrem i anem a ficar-li un poquet de sal. Per què anem a ficar-li sal? Pues perquè com si fos aigua del mar, però quan no tinguem aigua del mar, pues fiquem aigua amb sal. Aixina, i res, i ara en les mans ho menegem. I ara anem a ficar-ho dins la nevera. Això millor que ho per la nit. Le deixem dins la nevera i demà, si s'alcem a les 6 del matí a treballar, pues agarrem i tornem a canviar l'aigua, ens anem a tornar a deixar i tornem a ficar un poc de sal, perquè ara perdrà un poc d'areneta, encara tirarà. I quan anem a cuinar-les, altra volta el mateix. Així el que anem a fer és que s'auriguen un poquet i perdin tota l'areneta, ¿vale? Pues res, demà ja veurem com les fem. Pues mireu, ja hem tret el que són les tellines, vam ficar l'aigua a bullir i comencem. Fiquem una xorrita d'oli hacia la paelleta, una bona xorritadeta, i anem a ficar de xulivert les puntetes, un becau així, partim per així per la meitat, i l'all l'agarrem, ho fiquem així, i en un gabinet el xafem. I el fiquem així, i li fiquem les voltetes. Això és un poquetet, quanta penes. Mentrestant, anem a ficar a bullir els espaguetis. Agarra un poquet de saborete i ja està. Pues ara tirem les xirles en un poquet d'aigua que tenen i anem a tapar-les. I les tapem. Pues res, espereu que s'auriguen totes i continuem. Pues res, mira, mireu, ja està la pasta bullida i abans ho he retirat totes les xirles. Anem a ficar els espaguetis així dins, anem a remenejar-los en el que s'ha quedat de suquet així dins. Però és que li falta una micoteta d'aigua de bullir, una micoteta, i ara el que anem a fer és les xirles, les xirles, i ara un poc de xulivert que havia fet, així una rallaeta, i ja està. Ara anem a emplatar-lo i anem a provar-lo. Hola, què tal? Com esteu? Pues res, així estic, que m'ha deixat Paco l'encàrrec de que doni la valoració del seu plat. Jo ja vos dic que m'ha guanyat, perquè a mi tot el que siga la pasta m'encanta. Anem a fer la cata del plat. Pues l'espagueti m'agrada perquè no està ni molt mollon ni molt dur, val? Està un poquet al dente, que a mi quasi la pasta la preferisc aixina. I ara anem a agarrar una xirleta, vale? Mira, està així sencera. Anem a veure, que bones, tenen molt de sabor. Se li nota la picaeta del xulivert en l'oli, oli de verge extra. Animeu-se i proveu-la a fer-lo. I no sé, podeu escriure baix en els comentaris què tal, com vos ha eixit. Este té el gustet a l'all, està molt bo, la veritat. Pues res, a Paco li donem avui un 10, Pues important, vale, que li doneu a like, a la campaneta si vos ha agradat i si no també. I sobretot que se subscriveu al canal perquè així podem apujar més contingut i pues oferir-vos receptes com aquestes senzilles i fàcils de preparar, que no tens que calfar-te molt el cap, perquè no, pareix que no vos agrada cuinar. Val? Pues adeu!